Moltes gràcies. Sí? Hola. Em surt d'aixecar-me una mica perquè no veig a la gent, més bé que els d'aquí, o les d'aquí davant. Hem dit que això anava de que vosaltres també ens interpel·léssiu, demanéssiu, comentéssiu i així, i per tant, de veritat que esteu veient que les intervencions que volem fer són curtes, volgudament curtes, i també perquè jo crec que nosaltres estem 24 hores al dia en això, 7 dies a la setmana, des de fa ja molts mesos. I a vegades tendeixes a donar per òbvies coses que no ho són tant, o a vegades oblides explicar coses que la gent doncs, no coneix tant. Us diria que ja assistiu a la realitat i a l'actualitat política pel que transmeten els mitjans de comunicació, però em sap greu anunciar-vos que no sempre els mitjans de comunicació acaben de reflectir el que passa, no? en el si dels actors polítics. Sé que hi ha periodistes a la sala, ho dic també, com deia el Xavi, amb molta tranquil·litat, és així massa sovint, desgraciadament. I per tant jo llenço unes idees i a partir d'aquí no, segurament direu, home, t'has deixat moltes coses segur, volgudament, i per tant a partir dels vostres comentaris o dubtes o preguntes o crítiques o així ens acabem de complementar. Una mica, som conscients de per què s'inserta el referèndum en l'agenda política, no estava previst, de fet la legislatura de la consulta vinculant havia de ser la passada legislatura, no aquesta. En aquesta, d'alguna manera, el que es preveia doncs, és que ja es pogués fer una declaració unilateral d'independència, si recordeu. I de la mà de la CUP i del Constituent, però no només, també de part d'altres actors polítics, d'altres agents polítics, doncs es considera que amb els resultats que es van obtenir el 27 de setembre estàvem enfilant un full de ruta que no ens acaba de donar la tranquil·litat suficient com per encarar aquesta declaració unilateral i per tant posem en l'agenda política el referèndum. El famós referèndum o el referèndum que s'anuncia el mes de setembre en el debat de la qüestió de confiança torna d'alguna manera a resituar alguns aspectes que no estaven previstos i per tant ara tenim al davant uns reptes que els quals els hem de fer front perquè així ens hi hem compromès i a més perquè estem convençudes com a mínim nosaltres que el referèndum és un dels millors instruments per resoldre de forma democràtica el nostre litigi, el nostre conflicte democràtic amb l'estat espanyol, d'una banda, i també perquè és la millor manera de saber exactament quin suport pot tenir en aquesta part dels països catalans doncs, l'opció independentista. Sabem que quan anem a votar en unes eleccions municipals, en unes eleccions autonòmiques o qualsevol altre comici, votem amb molts paràmetres diferents, a vegades tenim en compte les persones, tenim en compte les persones en positiu o en negatiu per no votar aquella opció, tenim en compte el programa, de vegades no hem llegit el programa i votem perquè algú ens ha suggerit que és el millor, no? I amb una qüestió tan transcendental com és la relació que volem tenir amb l'estat espanyol o si volem efectivament constituir una república catalana, ens sembla que l'instrument del referèndum és molt clar, molt nítid. Independentment de qualsevol altra consideració que puguem tenir a la gent, doncs se'ns demanarà sí o no a la Constitució de la República Catalana i no necessitarem comprar els polítics, alguns dels quals a vegades hi discrepem fortament amb una qüestió com dit doncs, tan transcendental. No? Un cop es posa doncs, el referèndum en l'agenda política és obvi doncs, que hem de respondre alguns reptes i com des de la CUP Crida Constituent apuntem algun d'aquests reptes o algunes d'aquestes qüestions o com ens posicionem. No? En primer lloc, jo crec que hi ha tres elements que són imprescindibles que han d'acompanyar, de fet haurien d'estar acompanyant ja, si és que no ho estem fent, la convocatòria o la celebració d'aquest referèndum. I jo diria que són la credibilitat. De fet, ens inquieta molt que amb algunes de les darreres enquestes, fins i tot les persones que es declaren independentistes, quan si se'ls demanava, vostè creu que es farà aquest referèndum i que arribarem a la independència, un altíssim percentatge contestava que no, que ells se sentien independentistes però que no confiaven en absolut que la independència la poguessin veure. Per tant, això té moltes explicacions, però una d'elles segurament és la credibilitat que transmetem, com a mínim, les forces independentistes, no? Perquè sabem que l'estat espanyol en matèria democràtica doncs, d'entrada doncs, no hem de tenir grans expectatives. En segon lloc, realisme. És imprescindible que jo crec que ens reconeguem les unes amb les altres com a persones amb una capacitat d'entendre la realitat
política i, per tant, doncs no cal que ens enganyem entre nosaltres, no ens faríem cap favor. Realisme vull dir analitzar quin és el context europeu amb tota la seva cruesa, què vol dir estar insertats en la Unió Europea, també quan parlem de drets democràtics o de drets col·lectius. Realisme vol dir que analitzem què és l'estat espanyol, quina tradició democràtica o no democràtica té l'estat espanyol, quina separació de poders efectiva té i com està disposat l'estat espanyol a actuar o a reaccionar davant efectivament d'una convocatòria d'un referèndum. Realisme també vol dir que jo crec que hem de poder abordar amb la tranquil·litat i sense dramatismes, però des d'aquesta perspectiva de rigor, que la independència doncs, no gesta ni un dia per l'altre, ni és una solució de 24 hores, ni segurament serà un procés en els que el que se'ns requereixi sigui que anem a votar amb un referèndum i ja està. Segurament farem millor de donar doncs, aquestes dosis de realisme per atendre entre totes què és el que realment vol dir que avui en dia, insertats en l'estat espanyol i insertats en la Unió Europea, nosaltres decidim per la via estrictament mobilitzadora i democràtica accedir a la independència. No? I segurament això ens farà posicionar millor també a totes nosaltres en tot el que ens ve per davant. I en tercer lloc, no? Quins tres elements que per mi haurien d'acompanyar tota l'acció política que ens ha de portar al referèndum? Credibilitat, realisme i determinació. També és veritat que hem d'estar determinades a voler consolidar o fer efectiva la voluntat d'autodeterminar-nos. Al final, l'exercici referendari és posar en pràctica el dret a l'autodeterminació que creiem que tenim com a poble, aquesta seria la prèvia. No? Per què volem la independència? Perquè creiem que tenim el dret a poder ser independents, perquè creiem que tenim el dret a poder-nos autodeterminar i per poder-te autodeterminar has de reconèixer com a subjecte polític i alhora has de tenir una determinació a voler-ho fer. Això vol dir que reclamem grans heroïcitats per part de tothom? No sé si parlaríem d'heroïcitats, però com a mínim parlar d'una voluntat determinada i sostinguda en el temps que vagi més enllà de mobilitzacions puntuals, doncs segurament també és recomanable situar-nos en aquesta lògica. A partir d'aquí, tota la discussió al voltant dels elements jurídics que acompanyen aquesta convocatòria, segurament moltes de vosaltres heu sentit a dir que el referèndum ha de ser legal. De fet, algunes forces polítiques posen com a condició que el referèndum, no, per tal que elles hi donin suport, ha de ser legal, que el referèndum es pot convocar amb una legalitat catalana i, de fet, hi ha diferents constitucionalistes que apunten si dintre de la legalitat de l'estat espanyol hi cabria la celebració d'un referèndum o no. Aquest debat jurídic, que els debats jurídics mai són només jurídics, sinó que són també polítics, nosaltres com els encarem, d'alguna manera, és partint de la premissa de que el referèndum que convocarem no serà legal. D'acord amb la legalitat vigent. Que malgrat que nosaltres aprovem en el Parlament de Catalunya una llei de referèndum, una llei de transitorietat, o de fet hem aprovat lleis que anaven a resoldre, a mitigar, com ho dic així, l'emergència habitacional, o hem aprovat lleis que abordaven la igualtat i no les ha volgut legals, l'estat espanyol a partir dels seus tribunals. L'estat espanyol, en definitiva, decideix què és el que té vigència jurídica o no. I jo crec que costa de fer creure a algú que l'estat espanyol, que ha estat capaç de suspendre desenes i desenes de lleis en els últims temps, doncs que la convocatòria d'un referèndum sí que decidirà fer-la legal. Jo crec que el debat jurídic queda mort en el moment en què a l'estat espanyol no hi ha la voluntat política de convertir en legal un referèndum. Ni en el marc de la legalitat espanyola, si creiem que en el marc de la Constitució es podria celebrar aquest referèndum, ni en el marc de la legalitat catalana, perquè la suspendrà automàticament. De fet, recuperava la nota informativa del Tribunal Constitucional, que ja s'ha posicionat en relació al referèndum i que fa un advertiment molt concret i que diu que ens adverteix del nostre deure d'impedir o paralitzar qualsevol iniciativa que suposi ignorar o eludir la suspensió relativa doncs, al debat de política general que ens comprometíem a encarar la convocatòria d'un referèndum i ens assenyala que podrem incórrer en responsabilitats inclosa la penal. Això és així. No hi haurà voluntat de que es pugui convocar el referèndum en el marc de la legalitat. L'altra cosa és que la determinació que necessitem nosaltres ens obliga, de fet,
que nosaltres aprovem la llei de referèndum, aprovem la llei de transitorietat i tots aquests instruments que creguem que hem d'aprovar i que, per tant, doncs, advertits de les responsabilitats en les que incorrem i fent front. No tenim una altra opció, perquè en el marc de la legalitat, en aquest estat en què vivim, nosaltres entenem doncs, que no hi ha marge i que val més ja encarar-ho d'aquesta manera, perquè així actues tenint en compte segurament doncs, quina és la realitat que ens podrà venir. Nosaltres, a més, sabem que la vida política, la vida de les persones, de fet les condicions materials de totes nosaltres, no es regeix només per normes. Hi ha moltes altres formes d'actuar en la nostra vida quotidiana que no estan regulades per normes i no per això tenen menys dosi de realisme o existeixen menys. Això vol dir que nosaltres ens hem de dotar d'uns instruments que ens ajudaran a convocar un referèndum que a ulls del món, no acompanyat de la legalitat espanyola, però sí acompanyat d'altres instruments, permeti ensenyar a aquest món que nosaltres tenim la capacitat de celebrar un referèndum homologable a qualsevol altre referèndum que es pogués celebrar amb cobertura jurídica. Hi ha un codi de bones pràctiques de la Comissió de Venècia, potser n'heu sentit a parlar, que fa una sèrie de recomanacions de si una nació, un estat, un país vol celebrar un referèndum, què és allò recomanable que es faci. Diu coses molt òbvies. Si algú té curiositat, és un document accessible, diu coses molt òbvies, com per exemple que les urnes del referèndum s'han d'ubicar en els llocs més similars possibles als que la gent està acostumada a anar quan va a votar qualsevol altra comissió electoral. La Comissió de Venècia el que diu en el seu codi de bones pràctiques és que hi ha d'haver unes paperetes que facin una pregunta clara, ni arbres ni complicades, vull dir, clara, de sí o no, i que per tant no hi hagi dubte. El codi de bones pràctiques també diu doncs, que hem de donar espai perquè hi pugui haver campanyes per les diferents opcions. Per tant, hi ha d'haver espai perquè la gent pugui fer campanya pel sí i pugui fer campanya pel no. Aquest codi de bones pràctiques, un codi de bones pràctiques de la Comissió Europea, no té rang legal com a tal, però és un codi que nosaltres podem utilitzar per poder dir que ens hem convocat el referèndum com els estàndards internacionals recomanen que es faci. I és en aquest sentit doncs, que nosaltres també estem treballant, vetllant i mirant doncs, de poder complir aquest codi de bones pràctiques amb algunes dificultats, és obvi, perquè en unes eleccions municipals o autonòmiques o estatals o europees no tenim cap prohibició legal de fer-les, no? I en aquest cas doncs, operarem en aquesta prohibició, per tant, hem d'actuar fent aquesta previsió. Com hem de fer per complir el codi de bones pràctiques de la Comissió de Venècia sabent que l'Estat no facilitarà res d'allò que sí que facilita en qualsevol altra convocatòria electoral. Perquè ens regim per una llei orgànica de règim electoral general estatal. Nosaltres qualsevol elecció que convoquem, qualsevol campanya electoral o qualsevol comissió electoral l'encarem amb legislació espanyola, no tenim legislació electoral pròpia. Per tant, doncs en aquest cas serà el codi de bones pràctiques de la Comissió de Venècia el que entenem que ens ha d'anar acompanyant amb tota la preparació logística fins al dia de la celebració del referèndum. Què creiem que fa falta també per la celebració d'aquest referèndum? Un acord polític el més ampli possible perquè les forces polítiques i socials es comprometin a fer tot allò que estigui a les seves mans per convocar aquest referèndum. D'aquí que una de les nostres propostes fos la celebració de la cimera pel referèndum, que també l'hem demanat durant força temps, perquè entenem doncs, que és una imatge important, la que veiem que diferents entitats, associacions, plataformes, col·legis professionals, partits polítics, actors socials, no, s'asseguin al voltant d'una taula i que visualitzem que aquest 80% de la població que és partidària de poder exercir el dret a l'autodeterminació, independentment de que estigui pel sí o pel no, es visualitzi també doncs, en aquests formats de cimera. Si hagués estat per nosaltres la nostra primera opció no hagués estat la de donar una oportunitat al referèndum pactat, perquè per nosaltres aquesta oportunitat doncs és inexistent, però també entenem, i per això hi som, que no ens fa res acompanyant aquesta part del camí els que confien que l'Estat espanyol pot pactar un referèndum o que d'alguna manera els demanem a canvi a aquests actors polítics o socials és que quan l'Estat espanyol ratifiqui per a l'èsima vegada que no està disposada a fer-ho, ens acompanyin a nosaltres també en aquest camí per celebrar el referèndum sense el vistiplau de l'Estat. Aquest gran acord polític necessitem també que visualitzi que es compromet a que els resultats del referèndum seran vinculants. Aquí no anem a fer un procés de participació per comptar-nos i ja està. Aquí les independentistes ens comprometem a que si el resultat
del referèndum tingués una majoria de nos, ho respectarem. A canvi, demanem que la resta, en el cas que el sí guanyés, ens entenguin que aquest sí ha de ser vinculant i que automàticament, des de l'endemà mateix, tot l'engranatge político-institucional s'ha de posar al servei de fer efectiu aquest sí. Ja veurem quan triguem a posar al servei d'aquest sí tot aquest engranatge, vull dir, a fer efectiu aquest sí i com ha d'actuar aquest engranatge político-institucional. Però, en tot cas, hi ha d'haver un acord polític que sense embuts, sense fissures, sense dubtes, clarifiqui que el resultat del referèndum serà vinculant. Perquè, a més, és una de les millors maneres per cridar la participació. O sigui, nosaltres transmetem la sensació de que el referèndum serà un exercici més de participació ciutadana, és probable que molta gent no vegi l'interès en participar-hi. Si de forma reiterada les institucions expressen que se faran i entendran que els resultats són vinculants, la gent se sentirà interpel·lada a pronunciar-se en una qüestió de certa transcendència, com pot ser si continues dins de l'estat espanyol o no. I aquí, evidentment, hi ha molts actors que compten. Si ajuntaments, si consells comarcals, si administracions de tots els nivells, però també doncs, actors polítics, socials, econòmics, es reiteren en la voluntat de fer vinculant aquest resultat, creiem que és una de les millors campanyes també per ajudar a la participació. No una participació dirigida en el sí o no, però com a mínim doncs, per fer que participi la més gent millor. En aquest sentit, nosaltres també hem posat sobre la taula que hi hagi uns instruments que creiem que ens poden ajudar, que potser si tinguéssim un estat espanyol que pactés aquest referèndum no els necessitaríem, però com que no tenim això hem d'imaginar-nos no? instruments que ens apuntarin i que fonamentin això que volem fer, i per això hem plantejat també doncs, que hi hagi aquesta comissió internacional d'advocats i d'observadors, no perquè vinguin el dia del referèndum a veure com votem, sinó que pugui començar a operar des de ja, que pugui anar veient com reacciona l'Estat als passos que nosaltres volem anar fent per convocar aquest referèndum. Seria molt oportú que cada nota informativa que emeti el Tribunal Constitucional en matèria de negació de drets democràtics tingués la seva difusió cap al món, que tinguessin doncs, un equip d'experts a nivell internacional, hi ha molta gent que ha participat en diferents processos de pau o de resolució de conflictes, que poguessin fer d'altaveu al món explicant com reacciona l'Estat espanyol davant d'un doncs, exercici tan inofensiu com és doncs, que la gent s'expressi votant. També hem dit moltes vegades, li diré al Xavi en la intervenció, i no és un mantra buit de contingut que repetim, ell deia, si algú ha de fer possible no només el referèndum, sinó la independència d'aquest país, sou vosaltres. Nosaltres som molt poc partidaris de situar a la gent en un paper d'espectadors o de consumidors de la política, sinó que som més partidaris de convertir-nos tots en agents polítics, però és que és obvi que el projecte polític que nosaltres defensem, que és el de la independència, necessita obligatòriament que totes nosaltres entenguem que hi tindrem un paper. No només defensant la convocatòria i la celebració d'aquest referèndum, no només participant-hi, sinó entenent doncs, que per fer valdre els resultats del sí, si és que el sí guanya, tal com com a mínim desitgem nosaltres, a partir de l'endemà de la celebració d'aquest referèndum i d'aquest sí, caldrà que sigui la nostra determinació, la nostra mobilització, la nostra reacció la que faci valdre aquests resultats. Jo crec que tant en un escenari de celebració del referèndum que poguéssim guanyar com en un escenari de no celebració del referèndum, nosaltres només contemplem aquesta possibilitat en el cas de que s'usés la força física i armada, el que seria l'únic cas en el que potser no estaríem disposats, no? en què l'Estat actués militarment. Nosaltres estem disposades no només a ser inhabilitades, sinó a ser no només advertides, sinó processades per la via penal. Som conscients d'això, no ens haguéssim ficat a on som si no? per un advertiment penal ens tiréssim enrere. Per tant, en el cas hipotètic de que no es pogués celebrar el referèndum, en el cas hipotètic de que el celebrem i que guanyi el sí, en els dos casos, la reacció que necessitarà que tingui aquest país haurà de ser proporcional a la reacció que haurà tingut o que pot tenir l'Estat espanyol, que pot ser
cruenta, que pot ser violenta i que pot doncs, encara incidir més i avançar més en aquesta negació de drets democràtics. Es poden suspendre competències, es pot suspendre fins i tot seguir l'autonomia, ningú sap com es fa això, no s'ha fet mai. Però en tot cas hem d'obrir diferents escenaris no? on la reacció de l'estat espanyol creguem o veiem o entenguem que ha de ser contestada com a mínim doncs, amb una força de reacció com a mínim equivalent. No m'he posat un rellotge i no sé quan m'he allargat, però com que ens hem dit que vosaltres parlaríeu, jo ho deixaria aquí, ha estat una mica de pinzellades d'elements que jo crec que ens poden ajudar ara doncs, a tenir un debat que si no és amb vosaltres doncs, no ho fem. Estem convençudes que això va de fer-ho entre tots i totes.